Hi ha, a més, comissions creades per llei amb caràcter permanent. La Comissió de la Sindicatura de Comptes i la del Síndic de Greuges, que es relacionen amb les institucions corresponents, i la de control de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Les permanents de legislatura duren només el temps de la legislatura que les crea. Per exemple, la del procés d'equiparació home-dona i la de la integració de Catalunya al mercat comú. Les d'estudi i d'investigació es creen per estudiar o investigar un determinat tema sobre el qual presenten propostes o conclusions. Aquestes comissions acaben un cop han finalitzat el treball d'estudi, per exemple, sobre bosses de pobresa o sobre la sida, o d'investigació, com ara sobre les centrals nuclears. S'anomena debat el diàleg polític que tenen els grups parlamentaris per defensar les seves propostes, rebutjar les del govern o d'altres grups, o bé plantejar alternatives. El Parlament és diàleg. A la sala dels passos perduts, diputats de grups diferents o consellers i diputats de l'oposició, més informalment que a l'hemicicle, intercanvien punts de vista. El Parlament expressa la seva voluntat mitjançant votacions. Els acords habitualment es prenen per majoria. La primera funció del Parlament és escollir el president de la Generalitat i aprovar el seu programa de govern. Això s'anomena investidura. El programa de govern fonamenta l'acció política, les propostes i els projectes que el govern presentarà al Parlament. El president de la Generalitat i el seu govern responen políticament de la seva gestió davant el Parlament, que pot retirar-los la confiança i obligar-los a cessar. En aquest cas, però, el ple ha d'elegir, alhora, un nou president de la Generalitat. En contrapartida, el president de la Generalitat pot dissoldre el Parlament. En aquest cas, però, ha de convocar, alhora, noves eleccions. El diàleg entre el Parlament i el govern és imprescindible en el nostre sistema polític. L'aprovació de les lleis correspon al Parlament com a representant del poble de Catalunya. El president de la Generalitat promulga les lleis, ordena que es publiquin i mana que es compleixin i es facin complir. El Parlament pot legislar sobre moltes matèries que afecten la vida dels ciutadans de Catalunya. Cultura, ordenació territorial, educació, agricultura i sanitat, entre d'altres, en les quals la Generalitat té competències, siguin exclusives o siguin plenes, però així mateix sobre altres matèries en què la Generalitat no té competències però que afecten l'autonomia o l'interès de Catalunya, pot demanar formalment al Govern central o al Congrés dels Diputats de Madrid que legislin sobre aquestes matèries. El Parlament de Catalunya, a més d'aprovar les lleis i els pressupostos, en controla també l'execució i el compliment amb interpel·lacions, preguntes i sessions informatives. A més, impulsa i controla l'acció política i de govern mitjançant debats generals i l'aprovació de resolucions i mocions. El Parlament ha de ser transparent com una casa de vidre. Tot el que fa el Parlament ha de poder ser conegut pels ciutadans. Els serveis d'atenció al públic i la publicació del butlletí i del diari de sessions del Parlament ho faciliten. El Parlament ha de ser el mirall dels ciutadans. Aquí, al Parlament, es viuen els problemes de totes les viles, de totes les ciutats, de tots els carrers i de tots els racons de Catalunya. Res del que passa a Catalunya no és aliè al Parlament.